Diuen que fa uns anys, en una terra no massa llunyana, hi vivia un drac ferotge que terria grans i petits. El drac feia temps que es cruspia persones i ramats sencers de bestiar i ningú podia viure tranquil. Un dia, la reina va decidir buscar una solució al problema. A veure, gent, hem de buscar una solució si volem viure en pau i tranquil·litat. Hem d'aconseguir que el drac ferotge no passi gana. Així que us proposo que a partir d'ara li donem de menjar cada dia. Honorable senyora, reina meva, no patiu, jo li donaré un xai cada dia. Va interrompre la pagesa de la mà esquinfonfar. I jo li portaré fruita, patates, carrotes, fesolines cada vespre. Cridava l'hortelana. No, no i no. Però què dieu? Que no sabeu que els dracs han de menjar cada dia carn humana? Això no serviria de res. El que farem és un sorteig entre tots els vilatans i cada dia li donarem una persona triada a l'atzar. Mentrestant, els altres viurem tranquils i anirem pensant en trobar una solució definitiva. La sort va voler que aviat li toqués el fill de la reina, que tothom sabia que era molt ben plantat, però una mica poruc. I quan va saber el seu destí, va començar a plorar desconsoladament. Uah, mare, no envieu el drac, sisplau, salveu-me. La reina, però, no estava per contemplacions. A veure, noi, ets el príncep i pel teu honor i el de tota la família hi has d'anar i punt. De sobte van sentir que arribava algú. Era la princesa, que arribava corrent, acabada de sortir del gimnàs. Ei, què passa? Què són aquesta cara d'amoïnats que feu? És que avui m'ha tocat a mi. Sóc jo la presa del drac i no vull anar. Estic cagat de por. Ai, germanet, mira que ets sòmines, eh? Ja diria jo si et fa tanta por. A mi no em fa res anar-hi. No, no i no. Hem de donar exemple. Li ha tocat al príncep Pau Poruc i no ho podem canviar. Què diria el poble si se n'adonés que hi enviem a la Bàrbara allà? De cop va arribar la consellera de la reina. Reina meva, he tingut una idea. I si disfressem a la princesa Bàrbara Llamp de príncep? Si el poble no podrà dir res, quedarà a casa. Sí, sisplau, mare, deixeu-me anar. Jo em vull barallar amb el drac. Ja ho sé que sóc baixeta i poca cosa, però sóc forta, faig karate. No patiu per mi. Mentrestant, des del balcó, s'anava sentint la gent del poble cridant. Que surti el príncep! Que surti el príncep! Que la fera té gana! Que la fera té gana! La reina s'estava atabalant sentint els crits del poble i a la seva filla que anava cridant. Hi vull anar jo! Finalment, la reina decideix cedir, encarrega una bona disfressa a la modista de palau i posa en fil a l'agulla. La reina surt al balcó i anuncia que a les 3 de la tarda el príncep sortirà per anar a la cova del drac. Arribades les 3 de la tarda, surt un cavall amb la Bàrbara Llamp disfressada de Pau Poruc cavalcant cap a la cova del drac. La princesa travessa els boscos espessos i foscos i, just quan ja està acostant-se a la cova del drac, sent una fressa estranya. Baixa del cavall, s'amaga darrere els arbres i veu tota sorpresa com un jove cavaller s'està barallant amb el drac. Els brams del drac ressonen per tot el bosc i el cavaller crida: Et mataré, drac malèfic, et mataré i acabaràs cremat! La princesa observa una mica espantada la baralla i comença a patir quan veu que el jove comença a defallir. Rumia què pot fer per ajudar. Ja veu clar que les arts marcials aquesta vegada no li serviran de res. De cop, obre el sac que li ha preparat la consellera del rei i treu una ampolla d'aiguardent i comença a cridar. Ei, drac! Vine cap aquí! Jo sóc el príncep! Jo sóc el teu sopar! Aleshores el drac gira el cap, treu una bafarada de foc i és en aquest moment que la princesa reacciona llançant-li l'ampolla d'aiguardent. Com us podeu imaginar, l'aiguardent s'encén i el drac comença a cremar. El xicot baixa del cavall per donar les gràcies al suposat príncep. Moltes gràcies, m'heu salvat la vida. Jo volia matar el drac i salvar el poble, i resulta que el príncep m'ha salvat a mi. La princesa se'l mira i pregunta: Qui sou vos?
Jo sóc Jordi de Sant Jordi i us volia salvar del drac. La princesa es treu la disfressa. Doncs com pots comprovar, no ha sigut el príncep qui t'ha salvat. Ha sigut la Bàrbara Llamp. Sant Jordi es mor de vergonya i s'agenolla. Oh, princesa meva, jo us volia salvar del vostre poble del drac i ara resulta que sou vos que m'heu salvat a mi. Quina vergonya! No, el drac l'hem salvat entre tots dos. Si jo no l'hagués trobat barallant-vos-hi, mai se m'hauria acudit tirar-li aiguardent. Bé, vist així, però deixeu, si més no, que us regali aquesta rosa com a mostra d'agraïment. L'acceptaré si vostè accepta aquell llibre del meu poble. Per cert, aquesta olor que se sent de carn a la brasa és de drac, oi? Sí, això sembla. Doncs sabeu què? Agafem els cavalls i anem a avisar al poble que s'ha acabat el confinament i que avui al bosc hi ha barbacoa de verdures i de carn a la brasa. És per això que ara, quan s'acaben els confinaments, tots els pobles ho celebren fent carn a la brasa i escalivada.